Hola, aquest és el podcast setmanal de notícies locals de Ràdio Hostafrancs. Els familiars dels 105 residents al centre mossèn Vidal i Aunós tenen la intenció de fer un seguiment exhaustiu del funcionament de la residència, ara que, malgrat la seva petició a la Generalitat, la gestió ha passat a mans de l'empresa privada Luna de Serveis, que en va guanyar el concurs d'adjudicació. El canvi ha coincidit amb un brot de contagis de Covid que, segons els representants de les famílies, afecta 32 avis i àvies residents a les plantes 3 i 4 del centre, que està ubicat al carrer Navarra número 12, al barri de la Bordeta. Ho ha explicat a Ràdio Hostafrancs Maria José Carcelén, presidenta de la Coordinadora de Familiars de Residències 5+1. Nosaltres, evidentment, tenim intenció de fer un seguiment exhaustiu, com hem fet sempre, no? Perquè això és garantia de que els serveis funcionen. El problema és que en aquest moment tenim una situació de brot de Covid bastant important. De fet, ahir havien, crec que eren ja 32 persones contagiades, no? Clar, i això ens dificulta molt fer una entrada normal, no? Perquè és evident que a les habitacions, en principi és millor no pujar, no? Ni a les plantes, perquè ja hi ha prou embolic amb tantes persones contagiades, com perquè de fet estan en aquest moment només hi ha contagis a la quarta i a la tercera planta, no? Les famílies lamenten que el Departament de Drets Socials de la Generalitat no hagi tingut en compte les al·legacions contra la nova adjudicació que va presentar la Fundació Vella Terra, l'entitat que es va fer càrrec de la residència quan el govern va decidir intervenir al centre l'any 2020, en plena primera onada de la pandèmia. Fins llavors, la residència mossèn Vidal i Aunós estava gestionada per l'empresa de neteja Eulen. En aquest centre van morir 29 persones residents i el 80% dels usuaris va resultar contagiat amb el coronavirus ara fa 2 anys. Segons Maria José Carcelén, el departament del govern ha ignorat les famílies dels usuaris que demanaven de manera unànime mantenir la gestió a mans de la Fundació Vella Terra. La Generalitat va decidir resoldre ràpidament els recursos de la Fundació, que em consta que segur que està ben fonamentat, perquè sabem l'equip jurídic, que era el despatx Quatre Cases, no? I a nosaltres, de fet, ni ens han contestat. O sigui, el menyspreu més absolut per les famílies, pels treballadors, per tothom, no? L'Una de Serveis, l'empresa que ara té la concessió de la residència pública mossèn Vidal i Aunós, està dirigida per Cinta Pascual, que és la presidenta de la patronal de les residències privades, l'Associació Catalana de Recursos Assistencials, ACRA. Una tempesta amb calamarsa en la tarda d'aquest dijous 31 de març ha frustrat l'acte públic Stop Bretxa Salarial que Esquerra Republicana havia convocat al carrer Diputació entre els carrers de Tarragona i la Creu Coberta. La regidora republicana Elisenda Alemany i la professora de Psicologia de la Universitat de Girona Alba Alfageme havien arribat a iniciar un diàleg cara al públic per posar de manifest la desigualtat que encara pateixen les dones en el món laboral i en altres àmbits. La tempesta, però, ha obligat a suspendre l'acte, el públic ha hagut de buscar aixopluc i els tècnics s'han apressat a protegir els equips de so i de vídeo. Sota la protecció del porxo de l'hotel del carrer Diputació, la regidora Alemany i Alba Alfageme responien uns moments les preguntes de Ràdio Hostafrancs. Ja que l'acte ha sigut frustrat, quin és, en síntesi, el que volíeu expressar? A veure, el que volem expressar amb aquesta campanya és que existeix encara una desigualtat en el món laboral, com en molts altres àmbits, i això repercuteix al final en les dones, però també en el conjunt de la societat, no? Cada vegada que neguem la presència de dones en qualsevol àmbit, estem renunciant també a una política millor, a una major qualitat de vida, a institucions que siguin representatives de la societat. Per tant, fem aquesta campanya per conscienciar de la desigualtat que existeix en el món laboral, del que és la bretxa salarial, i a part ens acompanyem de referents, com per exemple és l'Alba Alfageme, que ens expliquen la importància, no?, de la presència de dones en tots els àmbits, també la presència de l'assetjament, de les violències sexuals, que són també entrebancs perquè les dones arribin a la presa de decisions. Alba? Sí, no, totalment. I
I d'alguna forma jo crec que el que és molt important amb el que deia l'Elisenda és incorporar tota aquesta mirada feminista. De fet, podem fer les coses d'una altra manera. El que passa que, clar, això implica renunciar a molts privilegis, implica entendre que les relacions de poder canvien i d'alguna forma també implica entendre que molta gent potser toca fer un pas al costat, sobretot perquè les relacions canvien, els lideratges feministes canvien. Al final, d'alguna forma, incorporar aquesta mirada de feminisme també transforma la mirada de les pròpies ocupacions, del que és la feina i com s'incorpora la feina en la nostra vida, aquesta vida en majúscules, no? Jo crec que és molt important perquè és un gran repte. Ara estem començant a parlar, però realment l'horitzó de la igualtat per revertir aquesta bretxa salarial encara ens falta molt de temps i sobretot moltes accions que d'alguna forma s'avaluïn aquests resultats. No val únicament amb el discurs, perquè sempre diem, no?, que el paper aguanta tot, sinó que hem de començar a implementar accions transformadores que puguem avaluar aquest procés, aquest progrés i que sobretot d'alguna forma reverteixin aquesta desigualtat històrica que hem tingut que assumir les dones pel sol fet de ser dones. Stop Bretxa Salarial és una campanya itinerant que Esquerra Republicana està fent per diverses ciutats catalanes. En el cas de Barcelona, el lloc escollit ha estat Hostafrancs i concretament el nou tram del carrer Diputació, que és d'ús exclusiu per a vianants. Fins ara aquest tram de carrer havia acollit algunes parades en fires comercials, però mai fins ara no s'hi havia fet un acte amb cadires per al públic, com el que s'havia preparat per aquest dijous. Fins al 13 d'abril es poden presentar candidatures als Premis Sants Montjuïc, els guardons que atorga el districte en reconeixement a la feina que realitzen persones i entitats en favor dels barris. Enguany, els premis arriben a la 30a edició. Els candidats han de ser persones, projectes o col·lectius als barris de Sants Montjuïc que durant l'any 2021 s'han destacat per la seva feina en favor de la comunitat o han tirat endavant una iniciativa que es consideri digna de compartir i de premiar. Qualsevol ciutadà o entitat pot proposar candidatures o animar algú a que es presenti per optar un dels premis. Aquest any, els Premis Sants Montjuïc abasten quatre categories de modalitats de participació. Reconeixement a una persona rellevant, reconeixement a una entitat o col·lectiu, premi especial a la innovació, dotat amb 1.500 euros, i premi especial a l'alimentació sostenible, dotat amb 1.500 euros. Durant l'any 2021, Barcelona va ser la capital mundial de l'alimentació sostenible. Per aquest motiu, el premi especial d'enguany s'atorga a un projecte relacionat amb aquest àmbit. El jurat dels Premis Sants Montjuïc estarà format per la presidenta i pel regidor del districte o les persones en qui deleguin, una persona representant de cada grup municipal del districte, una persona representant d'una entitat proposada i consensuada pels ciutadans a cada Consell de Barri i per tècnics i tècniques de la Direcció d'Acció Comunitària i Direcció d'Innovació, Coneixement i Arts Visuals. Fins aquí el resum informatiu setmanal de Ràdio Hostafrancs. Podeu seguir en tot moment l'actualitat local i de proximitat a través del web radiohostafrancs.cat i també a la nostra emissió de ràdio i a les xarxes socials.